Parlem de les majories, de cap a on, de quina és la sensació de la gent, de què pensa la gent. Allò estava allà, ho van votar i se va portar cap a Madrid una altra vegada. Tribunal Constitucional. Però el Tribunal Constitucional simplement va actuar perquè dos partits o dues persones van voler actuar. Per un costat el Partit Popular va ficar un recurs, però el defensor del poble, del Partit Socialista Obrer Espanyol, va ficar un recurs. Què ens trobem després d'això? Després de 4 anys d'anar-la fent passar, de no, ja sortirà, no, tranquils, que això serà el millor, recordant allò que deia Maragall, este país no el coneixeran els independentistes, i els independentistes us podem dir que no el coneixem. Com aquí diu, 30 anys, o bueno, no, des del 86, això és el que hi ha a Europa. Això és el que ens representa a Europa. I, claro, en una lògica de l'estat espanyol no ho trobem raro. Havien de vindre els diputats catalans i dir... L'estatut mos porta aquí, tothom ho hem de mantenir, fer servir la nostra llengua, ara ja no és preferent, fer servir la nostra llengua.